Ei, hola, bon dia. L'episodi que he mirat es diu Memòries del futur i m'ha deixat bocabadat i espantat perquè, o sigui, l'episodi sencer és el passat del pare de l'Eren, diguéssim, amb l'Eren de petit, vale? Però que l'estan observant en Zeke i l'Eren quan ja són grans, o sigui, a l'actualitat. Fins aquí dius, bueno, vale. Però llavors veus que interaccionen amb el pare, o sigui, el pare els nota. I aquí et comences a preocupar perquè és un... Vale, poden afectar el futur, no? Però no s'acaba aquí la història. Resulta que qui va matar la família reial podríem dir que va ser directament l'Eren. Però l'Eren gran, val? Perquè el pare no es veu capaç de matar nens. Però surt l'Eren així amb una mirada que... ple de ràbia, saps? I és com que força o convenç el seu pare perquè faci una matança, bàsicament. Després, el pare de l'Eren, en el passat, parla amb en Zeke actual i li diu: atura l'Eren, perquè jo he vist el futur i és espantós el que farà. Però clar, o sigui, l'Eren ha estat decapitat i està viu així pels pèls gràcies a en Zeke. Com coi sobreviurà l'Eren per fer les desgràcies que hagi de fer? No ho sé. I l'altra cosa és, si el pare de l'Eren pot veure el futur, vol dir que el futur ja està escrit. Per tant, d'alguna manera vol dir que tu no pots decidir què passarà. Per tant, no tens llibertat. No sé. A veure què veiem al següent episodi, aviam si entenc alguna cosa més. Va, doncs, vagi bé. Levi, encara t'estic esperant, Pren-te el teu temps, però jo estic aquí esperant-te.